al mateix temps que t'inquieta. Relaxació dels sentits corporals que parcialment alleugen. Desassossec de l'abisme profund, de la ment que no el roba descans. Vingueres con la mar salada a la meua vida, bella i tràgica, des del dosset del temps de l'oblit. Innocent, de la maldat que perdura i ataranta, dolça i amarga, decadents que no et deixaven volar. Con la postal de la petxina covejada pels turistes, con l'oronella que ha quedat estampada al blanc del cel. Dama pantera, que tot ho esguarda amb curiositat, surt de la selva d'animàries hostils que d'encarcera. La mar, et parla i et fa sentir insignificant. No sou res, no sou ningú. Si no sou junts, de què et serveix la vida si no tens el seu amor? De què? De què et serveix la mort si no ets dins del seu cor? Vine, com ve la barca entre les ones, vine que et dormiré entre núvols suaus. Vine, que et desespere si no et trobe.